Sí, eh? Escolta, Ximo, tu eres un home molt mediterrani, sempre t'has definit com un home molt mediterrani, eres de Gandia... Com Francisco. Com Francisco. A ningú que li a passi, ningú per que li favor. passi, això, A ningú que li passi. Què li passa, Però- Francisco? Crec que no se troba bé. No deu estar bé. Però què és el que què és l'estar bé? En quin sentit? No ho Des sé. de quan? O No he que li ha parlat, passat no ho algo? sé, no ho sé. No he parlat en Paca. Paca, qui és Paca, Paca? la seva dona. Ah, la seva dona. És que li dona molta estabilitat, la seva Paca. I para molt per Altea, quan en Sí. quant m'han tropeçat per allí, això. Sí. I no ho sé. Per dir el que he dit i fer el que he fet, algo no va bé. Però és com algo un mal cap, no? funciona. Tu coneixes prou a ell, no? Tinc alguna relació amb ell. Sí. He Sí, tingut normalment alguna entrevista i com és en el m'han tracte tropeçat. així, en el tracte de Francisco? Home, és un poco macho alfa, vull dir. És macho alfa. Vull dir, en el sentit que aquestes Sí, persones sí, són sí. molt arrolladores, Sí. és molt aixina i tal. Però un tio és simpaticot en el tracte i és un tio que té un carisma i tot això. A mi sempre m'ha tratat en carinyo, jo personalment no tinc mala paraula ni d'ell És que ha dit ni de escòria, Paca. Es va dir escòria, eh? És que això és molt fort, això és molt fort. És que la gent al Facebook també, la gent a voltes ahí s'enrossina, no? Igual estàs en casa, t'has donat compte, t'has fet una llimonada o dos... Sí, una conga, T'has fet una conga. Tac, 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 i una volta mullat. I una volta ja està això mullat ahí, però és que després es va demanar disculpes, però després ja que no s'havia disculpat, i sí, jo també estava en el canal Intereconomia allí també, i va dir de tot, eh? Ah, però després d'això ha anat Sí, ha anat a Intereconomia un poc a dir que no se disculpava Entonces, ¿qué dijiste que les dijiste? Sí, i un poc ahí, clar, aquesta A ja revifar fet el allò. cul gros, aquesta Intereconomia, que això en seguida ells es donen també, és la sal de la vida, i l'home pobre ahí... No, deixa de ser un tómbola també, No, Intereconomia. sí, és un poc el tómbola de la política, és veritat, és veritat. Jo, per exemple, una cosa que també actualitzaria, al igual n'hi ha gent també que li agradarà, gent que no, o es pot matisar. Jo, per exemple, crec que l'himne de València, s'hauria també un poc de modernitzar. Per exemple, Francisco, ja, i a més, amb les últimes declaracions de Francisco estan anant un poc, ja parlàvem així amb Ximo Rovira, estan anant un poc per l'esquadra. Jo faria una versió de l'himne regional cantat per una dona, per a donar visibilitat a les dones, i, per exemple, jo la faria a Noelia Zanon. Que és un poc, per exemple, jo sempre tinc la imatge aquesta de quan fan la Super Bowl als Estats Units, tinc una imatge que sia Mariah Carey, atenció que ho pronuncie bé, Molt bé, Mariah molt bé. Carey, No te van a ella pillar. cantant l'himne dels Estats Units, allí ple, allí hi havia a millor 200.000 persones, i ella, oh, the way can you see... T'ho imagina't això, Noelia Zanon, una gravació amb la banda sinfònica de València i tal, per ahí què ella, tots baix els plecs de la nostra senyera. I això és rotllo, jo no sé si Ja ho canta bé, però... entra el ballet, ahí. Sí, la sí, coreo. alguna cosa així, però me veig molt atractiva la idea d'una dona cantant Home, l'himne dels valencians. Francisco ja és un poc dona, eh? Ja fa la pinta un poc de senyora, ja. Lo que ha últimament. dicho... Bueno, Home, és això ho talles, sí, sí, no, ja això no vaig a tallar-ho. Això no vaig a tallar-ho perquè després dius que és que me diuen no sé què, això té alguna interpretació. Home, jo què sé, alguna No, puc soltar jo també, no? Sí, sí, a mi ha hagut un poc entre Compromís, Mónica per Oltra això, i Francisco, hay un poc de...